Aquest és el nou recorregut que fan els alumnes de l'Escola Parc de la Ciutadella. Es tracta d'un camí escolar que passa per dins del zoo i que els permet accedir al centre de manera més segura. No hi ha cotxes, els nens estan supercontents, veuen els animals, o sigui que... molt bé. Em sembla com més divertit a l'hora d'entrar a l'escola. És una experiència nova. Jo trobo que serà molt positiu i ho està sent de moment. Això és un luxe que no es pot explicar si no es fa. Aquest camí s'ha de fer, s'ha de viure, per entendre el que reivindicàvem i la veritat, doncs, el que significa poder entrar pel zoo. És una manera de començar el dia molt diferent. Per fer-ho possible, el zoo ha facilitat un carnet als alumnes de l'escola i a les persones que els acompanyen o els van a buscar. Això els permet travessar el recinte a l'hora d'entrar i sortir de classe, encara que l'horari escolar no coincideixi amb l'horari d'obertura del parc. Aquí es demostra que estem obrint un camí nou també, no un camí físic, sinó un camí de col·laboració entre entitats cíviques de la ciutat que ens ajuden a aprofitar millor els recursos, els equipaments de la ciutat. Gràcies a aquest nou camí, els alumnes ja no han d'utilitzar l'antic accés del passeig de la Circumval·lació i eviten el trànsit i les voreres estretes d'aquesta via.